Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts al cinquè episodi de Bad Dream. Aquest cop és Memories. Ja veurem de què collons va. També n'hi fiquem a New Game. Una casa clàssica destruïda, com ens aporta sempre aquest tipus de jocs. Hi ha un cargol, sembla, un llimac. Bé, una planta. Aquí que ens tapa l'entrada també. Això què és? Cartes. Ah, el pare, jo i la mare. I casa i un cordill. Antis... Puc agafar això? Però si és un dibuix. Bé, puc agafar objectes de dibuixos. Perfecte. Potser només va de dibuixos aquest cop. Aranya. Torno enrere. Bac. Mitja pilota. Bé, tira cap aquí. És l'únic lloc que em deixen anar, em sembla. Un lavabo tancat. Dues plantes mortes amb cara i tot. Que estrany. I una nota, sembla. Spike? És el gos? Ui, tisores. Per què vull ficar tisores aquí? Les dues plantes que estan mortes. Si puc ficar tisores aquí i aquí. Això ho puc agafar. Què és això? Una botella, sembla. Spike. Aviam. Això no ho vull tallar. Les tisores són aquí. No he tallat el ninot. Ja no hi són. I puc agafar les tisores aquí fora. Si són com dos jocs en un. Tiro banda enrere, aviam. Ara puc tallar això amb les tisores. Puc entrar, també. No, per favor. No, home, no. Molt bé, això no puc fer-li res. Això puc agafar. És roba. Això i això. Que això també ho puc agafar. I la botella no la puc ficar a cap lloc, no? Martell, sembla. Les sabatetes més maques. Ho he ficat bé, el cartell? Sóc jo, sembla, amb un osset de peluix. Encara no l'he trobat, l'osset. Què més puc fer aquí? Hosti, tu. Quina por. Aquí és res més. Aviam si puc fer alguna altra cosa al cartell. Aquest. Carta, ara tinc una massa. La botella aquí dins de l'aigua, per què? Ara me la trobaré al món real. Aquí. O sigui, trencada i amb una nota. Fantàstic. La mare aquí dins de casa. L'Spike. Jo i el pare. He construït la caseta aquesta. Ara potser me la trobaré a l'altra banda, aquí. Spike, la caseta del gos. My pets. L'Spike sortejat. Hòstia. Que és una dalla, això, que si fos de la mort. Si potser l'Spike ha mort i queda el peix. Que el puc agafar també. Molt bé. Sembla que aquest tema és a la mort. Un ocell? T'he de donar el peix? No, no. Això encara no s'obre.
i no puc fer res més, sembla, almenys de moment. Aniré dins de la casa, doncs. Aquí tampoc. Si això ja ho he vist abans. No puc fer res més aquí. Hòstia, el peix aquí. El bassal. Vinga, va. Aquest segur que la dinya també. Mira, sí, la dinya. Si m'he quedat sense mascota ja. Molt bé, a veure si vol... Sí, mira, vol l'ocell. Fantàstic. Una carta. Passi. Un pas. És pel... Potser és per la cosa aquella. Està aquí dins. Hosti, doncs potser no està bé entrar, eh? Adéu meu. Uf, molt bé, aviam. Aquests dos qui són? Som amics? Poden ser amics? La família, el... Els avis han mort, també. El pare, la mare i jo. Però la mare encara no surt aixada a cap lloc. Aquesta qui deu ser? Hòstia, mira, la capsa. He vist la capsa clàssica d'aquests jocs i l'he donat i ja... He agafat la capsa, fantàstic. Mare de Déu, senyor. Això és com la mort que m'està rondant. Molt bé, ja no hi és. Uf, caram. Això què és? Què és això? Ah, l'Spike ha mort. El cel està trist, la mare també. Jo també una mica. Jo també, com a jugador, el nen ja sabem que està trist. I el pare que el consola. Aquestes dues cares, no sé què collons són. La família... Val, d'aquí he tret la capsa. Aquí no puc treure res més. Molt bé. Pobre Spike. Aquí és on he ficat el peixet abans. No puc fer-hi res més. Aniré, aviam, cap aquí. Això ha canviat bastant. Ara miraré si puc entrar-hi. Encara no puc entrar. Molt bé. Sí que sembla que em rondi la mort, sí. Hòstia, està dins de casa ara. No vull entrar. Hauré d'entrar-hi. Hauré d'entrar-hi. Porta oberta. Hòstia, on canvien els sorolls, ja que com Déu. Oh, molt bé. Una clau. Potser és pel lavabo. Per la zona aquella que hi havia sang. Start. El meu primer joc. Deu ser el joc del tio que va fer això. Està bé. Com salvar els meus... La meva família. He de crear un exèrcit de joguines per aturar la mort. Aquestes dues cartes l'hem vist abans. El tio aquest que protegeix la porta. El meu osset de peluix, encara no l'he vist.
El cotxe que està aquí davant, aquí sota, quan tregui aquesta pantalla, i el parany. La capsa que ja la tinc, això que no en tinc ni idea d'on treure-ho. Potser del cucut, ve de saber, hi ha un rellotge per allà. I les tisores que ja les tinc, molt bé. Cotxe, però està aquí doncs, es queda aquí el cotxe o què? Ah, mira, això ha sortit. I la cosa aquella, la capsa aquesta l'he de treure d'aquí per posar-la molt real. No sé on, per això. Aquí no. La mare aquí, sa mare ja estigués malalta, per això. Tothom està fora de casa, menys ella. Aquí res, sembla. I aquell ocell, què collons pintava allà? A part de donar-me la carta aquella, del passe. Aquí tampoc... Ui! Què és això? Una altra carta, o què? Això és el que vull per Nadal. Fica la capsa aquí. M'ho trobaré potser a l'habitació de les joguines. I l'osset per l'Spike. Pobre Spike. El cotxe també el tinc. El peixet ja ha palmat. Falta l'osset també. Mirem aquí. Molt bé. Molt, molt, molt bé. Bé, ja està, no? Ho tinc gairebé tot. Aniré davant la lavabo, que em sembla que serà per allà. Molt bé, sí. El parany està preparat. M'allunyo, no sé per si cas, però no. Ha sortit el parany. L'ha activat i està això sense la dalla. Bé, bé. Aquest tio ja no hi és. Entelaré, em fot una por. Està al revés, això. Uf. No puc, no pots fer res per aturar-me, ho sento. L'osset està aquí, si no és objecte del joc. Bé, és trist, bastant trist. La resta és més de cabroneig, que aquí et deixa com xafat. Bé, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, compartiu, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, que sempre s'agraeix. I cuideu molt dels vostres. Fins una altra. Adeu!